Jo, per arribar on estic, he hagut de fer molta feina, de pensar molt en qui sóc, en què faig, en com habito el món, en com em vull relacionar, en quina relació tinc amb la meva mare, en quina relació tinc amb el meu art. Molts heterosexuals, no. Jo sóc l'Àlex Martin i jo em defineixo com a travesti multifuncional. Per mi és molt important desmuntar les peces del que també entenem com a drag, com a travestisme, i a mi m'agrada que quan la gent em vegui coses que s'entenen com a masculines, coses que s'entenen com a femenines, coses que són fantasia, circ, pallasso, i que generi aquest efecte de confusió i de trencament. Està molt bé ocupar tots els espais i està molt bé tenir clar que podem ocupar tots els espais, però que està bé també ser un art de marges perquè no podem negar d'on venim i no podem negar què és el nostre art, no? Perquè encara estem falts de referents i ja potser no tant de referents, a mi m'agrada molt falts de refugis, no? Jolines, doncs, aquesta pel·lícula sé que és LGBT, sé que m'abraçarà d'una manera. La memòria del col·lectiu dels últims 100 anys és molt important i ara és el moment de treballar-hi, no perdre-la, ser conscient d'on venim, ser conscients dels nostres privilegis, de tot plegat, i mantenir-nos amb alegria, amb un somriure, però mantenir-nos.